de l'Ajuntament d'Ontinyent sempre hem apostat molt clarament per aquest tipus de programes d'intercanvi que permeten d'una banda que vinga gent de 3 països diferents, en aquest cas d'Alemanya, de Suècia i de Polònia, a conèixer Ontinyent, a gaudir al nostre costat, però que també al mateix temps permeten que estudiants d'ací de la nostra ciutat vagin a aquests països per conèixer, per una banda, l'anglès, una cosa que jo crec que cada dia és més essencial i a més que cada vegada va ser més exigible també per trobar una eixida laboral, i al mateix temps per conèixer una altra cultura diferent, per conèixer un país diferent, una forma de viure diferent a la nostra. Per tant, per a nosaltres és essencial des dels dos punts de vista, des d'una vessant formativa per tal de tractar d'ofertar a la gent d'Ontinyent la millor de les formacions possibles, perquè pensem que d'aquesta forma estem oferint-los el millor futur possible, però també des de la vessant de poder conèixer altres realitats culturals i d'alguna forma donar-se compte que el món és molt gran i que el més interessant precisament és conèixer-lo, que hi ha un creixement personal també en este coneixement i en aquestes experiències. En un principi la Unió Europea ens marcava una temàtica i nosaltres que anàvem al voltant de la cultura i la innovació. Aleshores el que hem fet nosaltres és dividir cada dia en un tipus de cultura, cultura fotogràfica, cultura local, cultura culinària, cultura marinera, i cada dia n'hi ha una activitat. Avui, per exemple, hem estat així en un lloc emblemàtic de la ciutat, demà farem un taller de fotografia a càrrec del fotògraf d'Ontinyent Xavi Mollà, farem un concurs sobre captar la instantània més curiosa d'Ontinyent. El dia següent serem a Xàbia, un poc a treballar la cultura marinera, on van ensenyar-nos com es treballa la subhasta dels vaixells d'arrossegament. També hi ha una activitat que és amb l'escola Libitum per a fer una batucada tots junts. També coneixerem el poble, òbviament, la part més lúdica. El dissabte se n'anem a València a fer activitats perquè coneguem la capital de la Comunitat Valenciana. El diumenge, que serà una activitat oberta, farem una paella, un concurs de dolços, un taller de dolços, un concurs de plats típics de cada un dels països. Gravarem un lip-dub perquè quedi en el record. I el dilluns farem també un tifo humà en el Col·legi de Sant Josep, que és l'organitzador, junt a l'Ajuntament, d'este Erasmus Plus. I al final veurem els vídeos i serà la festa final. La idea és un poc conviure, viure Ontinyent i al mateix temps tot amb una llengua vehicular com és l'anglès. Així n'hi ha 2 projectes al mateix temps. Un està format per els que esteu veient ara, que són els polacs, suecos, alemanys i nosaltres. Després n'hi ha un altre projecte i va rodant en tots els centres de la ciutat. No vol dir que, per exemple, nosaltres estem organitzant l'any que ve siguin els mateixos xiquets que viatgen a altres llocs. Pot ser un altre centre. En teoria, el que organitza l'any següent viatja, però en aquest cas, com en octubre també va estar el Col·legi Santa Maria organitzant, en teoria ells són els que van. I nosaltres, en teoria, l'any que ve. No sabem quin és el país que organitza, però no és un sistema de que ells venen ací i els mateixos van allà, no. És una roda des de fa un temps que tenim 2 projectes que es treballa a través de l'Ajuntament d'Ontinyent i veurem ara quan es tornem a organitzar quin és el país organitzador i quins són els centres que li toca viatjar. Creiem des de l'Ajuntament i sobretot des de la regidoria de joventut un programa molt important respecte a la integració del jove, que és un programa a nivell europeu i és molt important que la gent jove s'implique i conega altres cultures, altres països i millora el seu nivell d'idioma.